Bé, doncs hem participat en la jornada sobre pobresa infantil i concretament hem denunciat molts dels aspectes que afecten Girona. Girona ha passat a ser una àrea on el risc d'exclusió està en augment. Girona és una de les tres àrees on ha crescut més en el nostre país en els últims temps. A més, també hi ha un percentatge de joventut de pares estrangers que són en un 40%, 42% concretament, doncs persones amb risc d'exclusió social. Això és una cosa que s'ha de combatre. No veiem en la Generalitat una voluntat de combatre-ho. Al contrari, en aquestes últimes setmanes hem vist, des del mes de juliol, unes retallades molt greus que afecten entitats com els centres de tutelatges de menors. Hem vist l'eliminació de Girona de l'últim centre que quedava de menors, concretament el centre de Montilivi, i per tant veiem doncs, una degradació que crec que ho podíem extrapolar a la situació de tot el país respecte als drets dels infants, respecte a les possibilitats de combatre la pobresa infantil. Crec que l'estat propi, la creació d'un estat independent català, serà l'única via que tindrem de refer la nostra situació econòmica i permetre que els recursos creats per la indústria i per l'economia catalana siguin les que recondueixin aquesta situació pel que fa a la pobresa, a la situació de les famílies i la situació dels infants en situació de desprotecció.